necessiteu un tiquet per recollir el fanalet. Si se us crema la paret del fanalet o se us trenca, no l'utilitzeu, no feu l'enlairament. El subjecte queda cobert d'aire. Heu de subjectar el fanalet entre dues persones i demaneu un desig. I esperem que us hagi agradat. Si és així, aplaudiu molt fort, i si no...